Avui hem fet uns jocs en una sala i després hem anat a una altra sala per mirar unes quantes coses d'exhibició. Primer hem vist una pel·li d'alguns esports i coses així. També hem jugat una mica a escalar, córrer, saltar. Doncs m'ha agradat més la de l'avi, que dissimulava que no sabia jugar a futbol. Estava en la piscina, estava intentant nedar, hi havia un cartell que posava algo d'aprendre a nedar i es va estar en la piscina, va somiar que li ensenyava a esa senyora. Jo faig futbol a un col·legi. Jo faig natació. Jo faig natació i també hip-hop.